Temps per a l'entrevista al programa En Xoc d'esta setmana i avui anem a endinsar-se en un món i en una pràctica esportiva tal vegada desconeguda per a la gran majoria, però que sí que compta amb un grup fidel i fixe a ser la Pobla. Anem a parlar de l'espeleologia i què millor manera que fer-ho tal vegada amb la gent de la Pobla que més domina i que són més experts en aquest tema, que són els integrants del grup espeleològic valencià, que en aquest cas han format una taula de majors i de menuts perquè van a mostrar-nos que aquesta és una activitat primerament divertida, segura i que poden practicar-se o que pot practicar-se a totes les edats, òbviament, i també ara passarem a parlar amb totes les mesures de seguretat, amb tota la prudència i amb tota l'equipació necessària. Tenim una taula de Fernández completament, tenim els dos majors, que són a Jorge i a Dani. José María. Ah, vale, José María, perdó, José i a José María, benvinguts al programa. Anem a intentar que la gent conegui una miqueta més el vostre esport, que és molt curiós, té molta, jo crec que molta història darrere, però bueno, tal vegada el fet de que de manera directa no es pugui practicar a la Pobla fa que sigui un poquet desconegut per a la gent, no, Jorge? Correcte, així és. És una disciplina esportiva prou desconeguda. De fet, moltes vegades quan parles amb algun company, algun amic, fora de lo que és l'àmbit d'aquest esport, i nomenes el que és l'espeleologia en si, no saben ni de què estem parlant. Com tu comentaves, a la Pobla som l'únic grup que es dediquen específicament a l'espeleologia i és més per el fet de la situació del poble que no estem props de que són les coves i les cavitats. Però sí que m'imagino que després d'aquesta entrevista anem a fer que la gent de la Pobla, encara que no ho hagi practicat mai o no ho conega, tinga una idea general de a què es dedica. I també tenim amb nosaltres a una taula a Lara. Lara, benvinguda al programa, què tal? Bé. I també tenim a Dani. Bé, anem a parlar d'una cosa que imagino que us agrada molt, entrar a les coves, fer l'espeleologia i sobretot fer-la en família. Imagino que per a vosaltres serà una activitat prou divertida, no? Vos agrada, no? És interessant. Molt bé, molt bé. Bueno, perfecte. Abans d'aprofundir una miqueta més, de ficar-se directament amb el tema, sí que m'agradaria que estaves dient que éreu l'únic grup que n'hi ha en el poble, que se presenteu una miqueta, de quanta gent sou, com esteu organitzats, un poc quin és aquest estat general del grup espeleològic valencià i quina és la vostra activitat al llarg de l'any. Molt bé. Pues el grup espeleològic valencià realment va començar a formar part del que és el poble farà aproximadament uns 7 o 8 anys. El grup espeleològic valencià va fundar farà 30 anys, però va ser quan jo i el meu germà Juan i José María vam rescatar el grup a través d'un company, de José Formentín, i vam decidir reactivar-lo i estabilitzar-lo en el que és el poble, la Pobla de Bona. És a partir d'ahí quan el grup, a poc, es comença a créixer. Vam començar sent 2, 3, 4 socis, en un grup molt xicotet, però molt dinàmic, m'engreixava molt, no paràvem i a poc la gent va entrant, va isquent. Com hem comentat abans, al ser una disciplina un poc específica, que suposa un gasto en el tema del material, dedicar-li moltes hores per a la formació i demés, no és fàcil el captar la gent i sobretot que es mantinga a l'hora dels anys. A dia d'avui som un grup d'unes 15 persones, estem un grup prou compacte i la veritat és que és un grup que és molt familiar, molt amigable i gràcies a Déu de moment se manté. N'hi ha una tònica en comú, bé siguen clubs o grups esportius de 15 o 20 persones fins als que poden ser formats per centenars, no? En certa manera sempre n'hi ha un alma mater, que crec que avui, encara que no ha pogut vindre, però que m'agradaria per a la gent que sou experts o domineu el tema de l'espeleologia, però sou més joves, el tema de tindre a Formentín amb vosaltres, que és tot un expert, una persona més veterana, amb més experiència, que ha estat altres vegades així al programa, què significa per a tots vosaltres tindre al costat a tota una enciclopèdia de l'espeleologia al vostre costat? Tindre a José Formentín amb nosaltres és un luxe i cada dia que estem en ell aprenem més coses i cada dia que anem a algun lloc ens ensenya alguna cosa nova o alguna cosa que ja tenim oblidada i ell ens la recorda. I com no, ell està molt format en geologia, en les formacions de les pedres, de les coves i és un llibre obert que ens aporta sempre formació, informació i nosaltres anem xuplant allí tot el que podem d'ell, tot el que diguem d'ell. Per a vosaltres és tot un luxe, no sols la pròpia formació que teniu vosaltres gràcies a ell, sinó tota l'experiència que hi té darrere, jo les poques vegades que he pogut parlar amb ell, aquesta manera que té de transmetre, i és que se veu obertament l'amor que té per aquest món. Sí, correcte. De fet va ser tota una sort, farà vora 10 anys, coincidir en ell. De fet, estem així, de certa forma, gràcies a ell. Si no, el grup espeleològic valencià, a dia d'avui no crec que fora el que és. Una persona que sols per estar ahí és que te transmitís
una seguretat i una confiança de està ell, jo ja, com a que vas quasi ja, vamos, passejar-me per la muntanya. Jo crec que hem començat l'entrevista bé, no? Encara que avui pues, no ha pogut vindre, no menar-lo. Clar, ell forma part del passat, del present, en certa manera també, perquè bueno, encara té una edat que és prou jove per acompanyar-vos, per instruir-vos, per a formar-vos i per a fer-vos costat, no? Totes les activitats que feu. Però a la taula tenim el futur. Clar, així tenim a... És normal trobar a gent, encara que, bueno, sempre està aquest complement familiar, no? Que ho han vist en casa, però clar, és normal trobar a gent tan jove en este món que acompanya els més majors. Habitualment ve d'herència, com aquí qui diu. Trobar a xiquets que diguen jo vull formar part del grup i tal, o sigui, sense l'espenta o la passió del pare, és complicat a aquestes edats, però quan es trobes, la veritat és que és una gràcia perquè que ens acompanyen en aquestes activitats sempre dona un plus d'alegria, el club va tindre descendents, va tindre qui el duga avant i tal. Entonces, el meu germà en este cas, que és el pare, suposo que estarà molt pagat. Ells se mereixen soles, ells te demanen anar a jocs en tu i te demanen aprendre, o sigui, per mi, ells em encantats. Anava a dir que preguntar-li al pare quasi que no entrava ni en concurs, no? No, bueno, jo m'agradaria que tant l'Ara com Dani ens explicaren bueno, pues un poc què és el que més vos agrada del món de l'espeleologia. A mí me gusta más los murciélagos, las estalactitas y muchas cosas más. Bueno, una rata penada que no es veu, però que la porteu en la camiseta, que estava patint perquè no se l'anava a veure. N'hi ha que dir-ho, que la porteu. I a tu, Dani, què és el que més t'agrada del món de l'espeleologia? Pues n'hi ha unes formacions blaves que estan molt xules. I també n'hi ha com unes banderes, que és quan moltes estalactites i estalagmites es xuten. Bueno, jo crec que ja jo me podria anar, ¿vale? Ya que ellos podria continuar ahí perfectament. S'estrenaren fa poquet en una cova aquàtica en Castelló i me deixaren flipat lo bé que ho feren i los tranquils que estigueren i lo bé que és que l'activitat en ells. Però, sí, impressionant. Vosaltres, encara que a lo millor puga ser que practiqueu altres esports, o no, cadascú té la seva vida, no? I les seues activitats, però quan parleu amb els companys de col·le, de que feu excursions, de que entreu a coves, aquàtiques, vull dir, els companys que vos diuen, perquè imagine que, en certa manera, també és un poc una manera de vacilar-los, ¿no? Bueno, es que nunca he hablado con ellos de eso. ¿No? Bueno, pues, ho tens secret, guardat. Bueno, pues n'hi ha que fer-lo un poc més comercial, Així podria també arrastrar als amics. I tu parles amb els teus companys de classe de quan fas aquestes excursions? Pues a vegades sí, pero no sé. I és que ells te pregunten coses o se queden així un poc al·lucinats d'allò que fas, quan diguen, pues és més fàcil jugar a futbol o jugar a bàsquet que entrar en coves. Tu què els contes de quan vas a aquestes excursions? Pues no sé, que están muy chules y que tendrían que probar. Molt bé, bueno. Sí, L'esperit comercial en ell el té un poquet més assumit. Si quieren probar, pues que se apunten aquí. Molt bé, perfecte. Comercial. Poc a poc. Sou conscients, no?, de que la vostra pràctica d'aquest esport, de que totes les variants que practiqueu necessiten de molta difusió. En aquest cas teniu una pàgina web que soleu actualitzar sempre totes les activitats que feu, sou uns fixes de la Fira de l'Esport que se celebra en Nadal. Clar, part de que puga vindre més gent passa per fer una tasca informativa molt gran, no? Conta'ns un poc com s'organitzeu totes aquestes activitats. Correcte, pues bàsicament el club es maneja en les xarxes socials que té, és la pàgina web com tu comentes, que sí que s'actualitza habitualment mensualment en les activitats que fem. Recordar que va ser en la Gala de l'Esport, l'any 2015, se li va donar el premi al millor mitjà de difusió local a nivell esportiu. La qual cosa ja vol dir que teniu una preocupació. Sí, correcte. La veritat és que va ser tot una sorpresa perquè insistir que és un grup molt xicotet, a dia d'avui tenim ja un informàtic en el grup, Enric, que gràcies a ell aquestes coses poden agarrar una altra velocitat, però fins ara nosaltres mateixes que a poc a poc fent la web, fent cartells, som un grup que bonament com puguem anem tirant avant i demés. A part de la pàgina web tenim també el Facebook, l'Instagram, el YouTube inclús, de vídeos i demés, i a part el boca a boca, difusió per WhatsApp i demés, o sigui que a poc a poc.
Clar, a més, sou gent pel que vos conec, que quan organitzeu una activitat per a promocionar l'espeleologia no us conformeu simplement en assentar-se a una taula i esperar que la gent vinga a preguntar-vos. Jo vos he vist en la Fira de Reis i feu del vostre stand un xicotet museu espeleològic que mostreu materials, utensils antics, perquè la gent sàpiga que si ara li pot parèixer complicat, imagina com era fa 30 o 40 anys, inclús també heu fet algun tipus de demostració de salvament i de primers auxilis. Quina és la reacció de la gent quan vos coneix? Sobretot, el principal que volem és que la gent no tinga por. Entrar a una cova no és res perillós dins del termi, però no n'hi ha que tindre por. Simplement és una cova on podem entrar, podem anar il·luminats, preparats, i que el que anem a trobar dins són coses espectaculars, no és res de tindre por. I lo de la fira, ahí van mostrar exposició de materials antics i nous, material que gastem, roba, i també farem uns cursillos bàsics de primers auxilis, com rescatar una persona ferida, com suturar una ferida molt bàsicament també, perquè nosaltres els coneixements que tenim... Xicotets inconvenients que poden eixir, no?, quan feu qualsevol pregunta molt a la gent, li crida l'atenció, alguns s'assusten... Sí, realment en la Fira de Reis estàvem allí i també estava el Cricus al costat, estàvem en un emplaçament que realment, si està el Cricus i nosaltres, la gent interessada realment s'arrima. Però, sincerament, va ser trobar les pates de porc i la gent... Va ser veure a Formentín, en aquest cas, ferit, i la gent, a veure què passa, a veure què passa. És que cridaran molt l'atenció i, de fet, plantarem ells maniquís en la indumentària de barrancs, d'espeleologia, en material i demés, i la gent sí, té curiositat perquè és una cosa que no es coneix, clar. Veus un aparell i dius, això? Òbviament, l'espeleologia és una de les activitats a la que més temps soleu invertir, però pràcticament vosaltres allò que feu és estar 100% en contacte amb la natura. Més enllà de l'espeleologia, quines activitats organitzeu i quines són aquelles coses que feu en les vostres visites quan no és entrar a recórrer o a visitar una cova? Correcte. També fem barranquisme sobretot, tant barrancs secs com aquàtics, el que són vies ferrades, que és com una escalada artificial, senderisme, que evidentment està inclòs ja en qualsevol activitat per al tema d'aproximació i retorns, escalada poc també, sobretot en Muntxesmà i xiquets, i alta muntanya, fem alta muntanya. Realment l'abanic de possibilitats que ofereix el grup, no te l'acabes. Lara, i de totes les coses que organitzen el papa i el tio, i el grup espeleològic, de totes, quina és la que més t'agrada? Escalar. I per què t'agrada escalar? Perquè... és que no sé com explicar-lo. Perquè pareixes un gat, ahí. T'agrada penjar-te de les parets, no? També. Bueno, està bé. I tu, quina és l'activitat que més t'agrada? Pues barranquisme, perquè m'agrada l'aigua i hi ha com espècies de tobogans i escalades a veces y mola mucho. Bueno, el futur està més que assegurat. El futur està clar. Vull dir que el tema de les coves els agrada molt, però tot allò que organitzeu són seguidors. A mi el que sempre m'ha cridat l'atenció de l'espeleologia és, evidentment, m'encanta fer el barranquisme, m'encanta fer les vies ferrades, l'alpinisme, però a mi l'espeleologia en si és un punt més. És un punt més a l'emoció. Entonces, jo sí que des d'ací sí que animo a la gent a que conegui aquest món, perquè si vos agrada el que és l'emoció, l'activitat forta, és un punt més a aquestes activitats. Clar, però jo estic ara recordant que sí que n'hi ha determinades, o tal vegada allò que vosaltres entreu a veure una cova sí que la gent pugui estar més familiaritzada perquè n'hi ha certes coves que s'han no massificat ni turistificat, sinó que són prou accessibles i s'han donat prou a conèixer. Clar, l'espectacularitat d'allò que veus quan entres allí, si damunt se fa des d'eixa vessant de l'oscuritat, de que no n'hi ha ningú més i de que estàs allí, com és aquesta experiència d'estar allà dins, pràcticament, entre cometes, a soles. Nosaltres, de fet, partint un poc de l'experiència que vam viure fa poc en León, en Valporquero, abans de fer el que és la travessia purament deportiva, vam visitar el que és la part turística. Entres allí veus una sala molt gran, però enorme. Molt il·luminada. Sí. Massa il·luminada. Correcte. I penses que vas estar tu, al cap d'unes hores, vas estar baixant una cima de 240 metres, en estretors de 40 centímetres d'amplària, més o menys de mitja, completament a soles. Encara que siguem un grup, l'espeleologia el que té, que és per el que té un punt més de tot el que practiquem fins ara,
que és un deport més solidari. Pots anar en el grup, però habitualment tu baixes completament soles per la corda, tires molt llargues de corda i estàs tu, la roca habitualment a un pam del nas, el teu frontal i poc més. És un deport que te dona aquest punt i de més. Entonces, és el que comentem, les coves turístiques, sí, la gent quan entra habitualment s'assombra de més, però fer espeleologia purament deportiva en la teva corda, el teu equip i tu soles, té un plus i una satisfacció. Hi ha que viure-ho, sí, perquè és que explicar-ho és complicat, però sí, que tinga curiositat, doncs així estem. Per al que tinga curiositat i vulgui iniciar-se, tenir l'activitat, que s'està veient així darrere, 17 de novembre, Cova del Candil, a Tous, tampoc se n'anem molt lluny, però bueno, expliqueu-nos com teniu organitzat aquest dia, bueno, i sobretot promocionar-ho, no?, per a que la gent s'apunte. Pues com bé dius, és la segona edició que fem d'esta jornada de portes obertes a l'espeleologia. Vam fer la primera farà uns 4 anys i la Cova del Candil es torna a repetir en aquest cas. La Cova del Candil del municipi de Tous és una coveta, és un sumider fòssil ja, i és una cova horitzontal que pràcticament no presenta cap tipus de dificultat. Té 2 rampes, una a la boca d'entrada i una rampa intermitja molt curta, que ajudats a través d'una corda, ajudarem als menuts a poder baixar i pujar per aquesta rampa. El que tirem esta cova en aquest cas, sobretot per la facilitat, purament, pràcticament horitzontal, no està massa lluny de cap, i la idea és, eixint del poliesportiu d'ací del poble a les 8 del matí, apleguem allà a les 9, 9 i quart, esmorzarem, abans d'entrar a l'activitat i ja es prepararem. Únicament farà falta que el que vulgui vindre, que duga el que és un cas de bicicleta, per exemple, li podria valdre, un frontal, una llanterna de mà, i un calçat adequat per a poder progressar per la cova i sobretot un calçat de repost, que té la possibilitat de que es mullem els peus. I sobretot, bueno, doncs, més enllà d'aquesta pràctica esportiva, no? És una manera que la gent pugui iniciar-se i d'oferir-los un dia, no?, amb una alternativa d'oci completament diferent, tal vegada el que puguem fer durant un cap de setmana. No? Jo crec que el plan és prou apetible per a la gent. Sí, el plan és que la gent conega el que és de prop una cova, senzilleta. Comptarem amb el nostre guia particular, José Formentín, que ens explicarà en detall tot, les formacions, com es forma la cova, com al pas dels anys, com afecta l'aigua, tot. I tenim també guies xicotets que ens aniran ajudant i res, i comptarem amb l'ajuda dels nostres companys del grup per a el que faci falta. El fet de que només de la gent del grup ja és una excursió familiar i de que se titula com una jornada de portes obertes que se convida a qualsevol persona, jo crec que ja de primeres és una manera d'enviar un missatge de que això és una pràctica que amb l'equipació oportuna, en aquest cas tal vegada no n'hi ha que ser molt tècnics per la dificultat que presenta la cova, però que siga la prudència i l'equipació necessària, practicar espeleologia no és més perillós que practicar altre tipus d'esport. Sí, correcte. És com qualsevol esport. Més perillós, depèn. Suposa que en el futbol hi haurà molt més lesions que inclús en la pròpia espeleologia. Bueno, a partir de la base de que no hi ha cap pràctica esportiva que siga sense risc. Exactament. Més que res, claro, tal vegada jo sí que m'agradaria que llançareu aquest missatge perquè la gent que no ho conega, tal vegada des de fora el tema de tal vegada entrar a una cova el pugui aparèixer com a molt perillós, però amb una equipació com toca i amb el grup que toca, només n'hi ha que eixir de casa i gaudir. Coneixements, equipació, pràctica, experiència, que a poc a poc evidentment es va adquirint, però és una pràctica que el José Formentín, per exemple, té més de 50 anys, nosaltres ho guanyem a 10 o 12 anys i sense ningú problema. En els coneixements, en un grup que siga bo i sòlid, que te pugui transmetre aquesta experiència, els coneixements i l'equipació correcta, problemes... I sobretot, bon rotllo entre vosaltres. Jo parlo ara i vos fas la pregunta des del desconeixement, perquè sempre n'hi ha gent que tal vegada pugui estar mirant ara mateix l'entrevista, li pugui interessar, vulgui fer-ho pel seu propi compte personal. Existeix algun tipus de senyalització o algun tipus entre cometes anem a dir-ho, d'alarma quan entres a un tipus de cova com pot ser esta, per a que la gent tinga clar un poc quina és aquella equipació o aquelles normes que n'hi ha que seguir bàsiques o en aquest cas no existeix la informació, n'hi ha que recurrir a grups. Vull dir, com està en el cas de que tal vegada n'hi ha gent que vulgui fer-ho pel seu compte? Pues, avui en dia, gràcies a internet, bàsicament tinguem informació sobre tot, ja siga barrancs, siguin coves, siga alta muntanya i demés. El primer que n'hi ha que fer és, sobretot a part de formar-se i dur la vestimenta i l'equip adequat, és el tema, per exemple, de l'oratge.
ficar-se en una activitat, sigui una cova o sigui un barranc, si estem en alerta d'emergència, de tornades o alguna cosa, evidentment no, Com hem no cap tingut fa facilitat. poc. Sí, correcte. El tema de les coves és més relatiu. Vaig estar en una cova, com és la del Candil, que és una cova fòssil, que el barranc el tens a 40 metres per baix de tu, per molt que ploga, en principi mai va entrar en càrrega. En principi, no sé que hi hagi una gota molt gran i de més. Però, per exemple, en els barrancs seria tot el contrari. Si hi ha una gota freda, evidentment no te pot ficar en un barranc perquè pot entrar en càrrega en qüestió de minuts. Quina seria, per dir-ho d'alguna manera, una equipació bàsica en este cas? Ja heu comentat en este cas el que vos fa falta, però bueno, si n'hi haguera gent que arrel d'este tipus de jornada de portes obertes o d'esta excursió se poguera animar, quin és el tipus d'equipació bàsica que n'hi ha que seguir en aquests casos? D'equipació d'espeleologia. Sí. Pues partint de la base de lo que es la espeleología en sí, podem diferenciar lo que es una cavitat purament horitzontal, lo que es una cova, i lo que es una cima que és ja més vertical. Per a fer pràctiques o visitar en aquestes coves que són purament horitzontals, inclús pots entrar, com aquí diuen, en les sabates, un mono adequat i una bona il·luminació. Si heu fer pràctica de cimes, que és ja tècniques de progressió vertical per corda, sí que necessites el que és un arnès de pit, un arnès de cintura, els diferents sensors, els bloquejadors per a pujar i ja, sobretot, el tema de molta tècnica. Bueno, pues jo crec que com estem enllaçant el missatge de que aquest esport, si se practica amb la gent que toca segur, la gent que toca, en este cas, en este poble, la que van a tindre més a mà són vosaltres, que és el grup espeleològic valencià. Si voleu acabar l'entrevista, recordant de quina manera poden apuntar-se a esta jornada del 17 de novembre, la Cova del Candil de Tous, i de què manera, si encara tenen un poc més d'interès, podem entrar a formar part del grup. Correcte. Bueno, Ara són els vostres minuts comercials. Bueno, jo sí que vull animar perquè això és una activitat per a la família, poden vindre les famílies en els seus xiquets o nebots o qui sigui i poden vindre perfectament, que nosaltres anem a encarregar-se de que estiguen bé, de que no hi hagi cap problema. I la forma de contactar per a informació i per a reservar una plaça és de la forma que tenim així darrere, en els telèfons, a través de la pàgina web del grup. I estos dies llançarem a altra volta el cartell per a que la gent torni a conèixer el que és l'activitat. Molt bé. Lara i Dani, vos ha agradat vindre a la tele? Sí. Tornareu i mos contareu com ha anat l'excursió? Sí. Bueno, Dani sí, però estic salvat per una pròxima entrevista. Vas a estar de guía, ¿Lo harás bien o no? Dani con mayores y yo con pequeños. Vale, bueno, pues bien, perfecte. buen trato. Perfecte. Taula dels Fernández. A tots, moltíssimes gràcies per vindre a l'entrevista del programa En Xoc i ja sabeu on estem per a promocionar totes les vostres activitats, que és que molt bé, aquesta activitat del pròxim 17 de novembre i totes les que continueu i ja sabeu on estem per a que puguem promocionar-les de la millor manera possible. Moltes gràcies perquè esteu així. Igualment, moltes gràcies. Ja ho han vist, i com estàvem parlant al principi de l'entrevista, encara que l'espeleologia de manera directa en la Pobla no pot practicar-se, però sí que tenim un grup d'experts que es poden aconsellar, que es poden formar i, sobretot, informar de com practicar aquest esport i les diferents modalitats.